acompanyaran Josep Herrero i Pere Busquets de la Comissió de l'Associació de Jubilats de Cardedeu per explicar-nos la nova temporada de l'Aula de Cultura. De moment, però, anem al sumari. L'Ajuntament de Cardedeu confirma la seva col·laboració cedint els espais que proposa la Generalitat de Catalunya de cara a la consulta del 9 de novembre. El Garito celebra els 20 anys fent festa al carrer amb la Pegatina, un grup que ja havia vingut anys enrere. ...730 persones participen a la marxa blanc-blava d'enguany, superant de 100 els participants de l'any passat. Avui hem parlat amb l'alcaldessa de Cardedeu, que l'Amanda Vila, per saber en quin punt es troba el suport del nostre Ajuntament a la consulta del 9 de novembre. La moció que vam aprovar l'altre dia, en el ple del dia 22, és un suport explícit a la consulta del 9 de novembre. Ho hem tramès, doncs, s'havia tramès al Parlament, al president, ho hem fet totes les trameses que estava previst fer, sí, sí. En aquest cas, pel 9 de novembre, s'han previst les mateixes seus que tenim, que és la Tèxtil Rasse, el Mil·lenari i l'Ajuntament. I així serà. I el dia 4, aquest dissabte, estem convocats tots els alcaldes a anar a expressar aquest suport i allà estarem. Precisament al llarg d'aquesta setmana, la consulta del 9 de novembre ha rebut el suport de més de 800 ajuntaments catalans. Cardedeu va celebrar un ple extraordinari dilluns passat per afirmar el seu compromís amb el procés sobiranista. Seguint les indicacions de l'Associació de Municipis per la Independència, l'Ajuntament de Cardedeu ha convocat aquest dilluns al vespre un ple extraordinari per donar suport a la consulta del proper 9 de novembre. Amb un únic punt a l'ordre del dia i amb caràcter d'urgència, aquest tipus de sessions s'han convocat a molts dels municipis catalans. La discussió d'aquesta moció ha començat a les 7 de la tarda i ha sumat el recolzament de tots els grups municipals exceptuant el Partit Popular. Amb arguments de suport que anaven des de l'exercici de la democràcia fins a la necessitat de la desobediència, la moció ha sumat els vots de Convergència i Unió, el PSC de Cardedeu, la CUP, Gent pel Canvi, Iniciativa Els Verds i Esquerra Republicana. El Partit Popular no ha volgut parlar per a les càmeres de Ràdio Televisió Cardedeu. Jo no tinc cap mena de dubte que la Generalitat convocarà una consulta legal, amb unes instruccions molt concretes, perquè la base d'aquest procés és que sigui pulcre, que sigui net, que ningú ens pugui retreure res. Això és el que li dona validesa. Nosaltres hem donat suport a la moció perquè nosaltres, com hem dit en reiterades ocasions, estem pel dret a decidir. Ho estem com a grup municipal i també la nostra agrupació. És per això que en el seu moment ens vam adherir a la taula local pel dret a decidir. Nosaltres com a CUP, pues, a defensar el nostre discurs de sempre, la unitat dels Països Catalans, a la democràcia directa d'arrel, amb consultes, amb el que calgui perquè la gent participi, i també doncs, amb tot el tema de plantar cara en el cas de que no ens deixin fer aquest referèndum el dia del 9 de novembre. Gent pel Canvi és un partit democràtic i el que estem aquí intentant fer és que, o sigui, que podem aconseguir el dret a votar, que podem votar. Cadascú després votarà el que voldrà, vull dir, com han fet els escocesos fa pocs dies. Però si som demòcrates i no som doncs, dictatorials com són altres, el que hem de fer és que ens deixin votar. Bé, nosaltres recolzem el bloc del dret a decidir i tot el que sigui consultar a la ciutadania pensem que és necessari i per això recolzem aquest moviment també aquí a nivell de Cardedeu. Estem on estem perquè la ciutadania s'ha mobilitzat en aquests últims anys i ha trencat el divorci, s'ha divorciat a la societat espanyola. Llavors, comunicació com representants polítics que som és donar veu als ciutadans i donar veu és que es pugui votar. A més, la sessió de Cardedeu ha comptat amb una vuitantena de persones que han assistit com a públic. Un cop finalitzats els aplaudiments pel suport del consistori a la consulta, la sala s'ha posat dempeus i ha cantat els segadors. Tot i que a la porta de l'Ajuntament la policia local havia requisat estelades a persones que entraven a la sala, alguns dels assistents han aconseguit desplegar-ne a l'interior per finalitzar el ple. L'ANC començarà dissabte que ve una campanya porta a porta a tots els municipis en què voluntaris faran una enquesta sobre com volem un nou país. A Cardedeu, l'ANC és a punt d'aconseguir tots els voluntaris que necessita. Només demanen la inversió d'un parell d'hores per recórrer les cases del poble. Des de la Direcció Nacional de l'Assemblea es demana la màxima col·laboració de tothom.
Considerem que si el Tribunal Constitucional admet a tràmit aquest recurs, la millor resposta a aquesta actitud antidemocràtica seria més democràcia, més urnes, més participació i preguntar als ciutadans quin és el model de país que s'imaginen. Considerem que la millor manera de decidir quin és el país que volem fer és preguntar als ciutadans i per això hi ha aquesta enquesta, que és la gigaenquesta que farem a totes les cases de Catalunya per preguntar el model de país. Són 6 enquestes, en cap cas preguntem per què es votarà el dia 9, sinó que preguntem pel model de país, pel model de sanitat, pel model de l'educació, perquè els ciutadans puguin decidir com s'imaginen aquest país que estem fent plegats. Aquest vespre s'ha concentrat una 60 de persones davant de l'Ajuntament de Cardedeu per oposar-se a la suspensió cautelar de la llei de consultes i del decret de la consulta pel 9-N. La convocatòria ha reclamat la desobediència a la declaració del Tribunal Constitucional. Aquestes manifestacions d'avui, convocades per l'esquerra independentista, s'han repetit a diferents pobles de Catalunya. Demà, a les 7 de la tarda, l'ANC i la CUP han tornat a convocar una concentració davant dels ajuntaments. Aquest divendres, l'Ajuntament de Cardedeu ha emès un comunicat explicant que s'havien donat irregularitats en la tresoreria. Segons aquesta nota de premsa enviada per l'Ajuntament, en el marc de la sessió de la Comissió Especial de Comptes celebrada el dijous 18 de setembre, es va detectar una desaparició de diners en metàl·lic que ha estat denunciada a Mossos d'Esquadra. A més, basant-se en les seves pròpies declaracions, s'ha procedit a obrir expedient a una persona funcionària de l'Ajuntament i se l'ha suspès temporalment del seu càrrec. Després de 2 d'extraordinaris, comença la rutina plenària a Cardedeu amb el primer ple ordinari del curs polític. A l'ordre del dia hi havia aprovar els preus públics del Centre Cultural i de la Fusteria. Marc Blanché, el nou regidor en substitució de Magda de la Maza, ha estat present entre el públic. La seva incorporació a la taula de la Sala de les Columnes haurà d'esperar al ple del mes que ve. El ple del dijous 25 de setembre ha girat entorn a 2 punts, l'aprovació dels preus públics dels espectacles del CECUCA i l'aprovació també dels preus de les activitats del casal de joves La Fusteria. Des d'alguns membres de l'oposició, l'ajut econòmic al Centre Cultural de Cardedeu s'ha vist amb mals ulls, per una banda perquè es creu que l'acció patrocina el Garito pel seu 20è aniversari, declaració que la regidora de Cultura, Carme Mallorques, s'ha afanyat a desmentir. Per altra banda, perquè no es veu una clara política d'establiment dels preus públics i perquè l'aprovació ha arribat tard. Quan la senyora Mallorca es diu la Coral és una entitat, jo entenc que com a entitat tindrem que donar-li suport, però el Garito no ho és, perquè li hem de donar nosaltres suport. I en certa manera estem afavorint una sèrie de gent, jo és l'únic que estava dient, i en cap i ho deia en el sentit també de que per mi és una utilització. Vull dir, crec jo que des d'aquest punt de vista el que feu és utilització política. Referent a això de la subvenció del Garito, el Garito no té cap subvenció, com explica molt bé la Marta. Es fa el tractament igual com es fa als 100 anys de la Coral, es fa en tothom igual amb el Centre Cultural. Per tant, de subvenció del Garito no en rep ni un. Valorem moltíssim que siguin les entitats qui participin també o que proposin part del contingut cultural que també entra dintre l'escenari institucional o més majorment institucional darrerament com ha sigut el Centre Cultural. Pensem que és, per no dir-ho d'alguna manera, exquisita. Estem d'acord amb els plantejaments de preus públics que es plantegen i també estem d'acord en impulsar i recolzar aquelles entitats que són motors culturals o esportius o del tipus del nostre poble. Per exemple, hi ha un espectacle que costa 5.472 euros i cobrem 8 euros l'entrada. I n'hi ha un altre que costa 1.358 i cobrem 8 euros l'entrada. Segur que aquí al darrere hi ha un perquè i hi ha una explicació. No estic posant en dubte les decisions que es prenen, però que fora molt més fàcil si hi hagués un ratio a aplicar. Donem suport en aquest punt de preus públics i bàsicament pel fet de que estem aprovant uns preus públics que ahir ja es van cobrar i per tant jo penso que una programació estrany com estem al mes de setembre havia d'estar prevista en el mes de juliol. I per una segona raó també, no entenem per què l'Ajuntament de Cardedeu ha de patrocinar els 20 anys del Garito. En quin criteri s'aplicaven uns costos i uns preus i uns altres perquè no hi havia un criteri, almenys no es desprenia de la informació que tenia, no es desprenia que hi hagués una fórmula o unes pautes per aplicar els criteris.
El valor econòmic dels tallers i activitats de la fusteria també van ser tema de discòrdia, encara que el punt es va aprovar amb 8 vots a favor, 2 en contra i 6 abstencions. En el torn de precs i preguntes, la CUP va posar de manifest la presència de grups d'extrema dreta al municipi en referència a l'actuació d'uns joves del dissabte després de la diada. Aquests nois van donar cops a un mur antifeixista del Parc dels Pinatons i van trencar un vidre del Casino Popular. Des de la CUP i multitud d'entitats i associacions de la vila és una situació que ens preocupa. Que ens preocupa i molt. Aquestes fins ara anècdotes podrien haver estat actes dels quals ara ens lamentaríem totes juntes. Serem pesats i insistents, tot el que calgui. Al ple no hi ha assistit la regidora Magda de la Maza, que ha deixat el seu lloc. En substitució a la política s'incorporarà Marc Blanxer, que no ha pogut ocupar el seient restant perquè faltava la seva acta. Crida per Cardedeu, la iniciativa política per unir les esquerres locals, ha fet aquest diumenge la seva primera jornada per traçar els fonaments d'un programa electoral. En un format de ponència i debats, ha abordat qüestions d'economia i treball des d'una perspectiva municipalista. Unes 25 persones han assistit a la primera taula de debat de Crida per Cardedeu. La jornada ha servit per començar a perfilar les iniciatives entorn economia i treball que s'impulsarien des d'aquesta plataforma nascuda en l'Assemblea del Procés Constituent. Dimos unas claves explicando qué hemos de tener en cuenta para en cada momento decidir si estamos en el camino correcto, si estamos llevando a cabo políticas que van contra el sistema o simplemente son políticas que refuerzan el sistema. Després de la ponència de l'economista José Iglesias, els assistents s'han organitzat en petits grups de discussió per fer propostes concretes per a Cardedeu. La municipalització dels serveis públics i la implicació directa de la ciutadania en la gestió de la vila han estat els principals elements que han articulat les seves iniciatives. Si el resultat d'aquests debats culminarà en una candidatura unitària, és una decisió que pel moment continua oberta. Crida per Cardedeu ara mateix està en construcció, és un procés, no hi ha res definit, simplement és un punt de trobada on veurem diferents grups, diferent gent, quin nivell d'acord hi ha, i un cop finalitzat aquest procés hi haurà el debat de què hem de fer. Si creiem que s'ha de presentar una candidatura amb aquestes propostes, amb quin format, tot això està per definir. La següent jornada de treball serà a finals d'octubre i abordarà temàtiques d'emergència social, com per exemple habitatge, serveis socials, educació... El dret de les dones a decidir sobre el seu propi cos tenia aquest cap de setmana unes dates assenyalades. El Dia Internacional per la Despenalització de l'Avortament de diumenge ha anat acompanyat també d'actes previs a Cardedeu. Tot i la retirada de l'avantprojecte de la llei de l'avortament i la dimissió del ministre de Justícia, Alberto Ruiz Gallardón, el col·lectiu feminista Dona't i l'organització de l'esquerra independentista RAN han reivindicat a Cardedeu el Dia per la Despenalització de l'Avortament. Durant els actes s'ha enfatitzat el punt en el qual es troba la reivindicació del dret a decidir sobre el propi cos. Estar alertes totalment per si el Tribunal Constitucional, que encara hi ha la llei, que estan alguns punts de la llei que estan en el Tribunal Constitucional, que el retiri. No? O sigui, ara la batalla és perquè retiri aquest recurs del PP d'inconstitucionalitat que té presentat i, per tant, es doni fi realment en aquesta proposta tan brutal contra els drets de les dones. Avançant-se un dia a la data d'aquesta diada que internacionalment s'ha celebrat diumenge, la jornada ha constat de col·loquis, accions simbòliques i debats. Des dels col·lectius que han organitzat aquests actes, s'ha destacat també que continuaran les mobilitzacions per garantir els drets de les dones. La llei de l'avortament de 2010, òbviament, és millor que la que proposava Gallardón. No hi ha tantes restriccions, però tot i així, bueno, no assegura amb una formació en temes de sexualitat o en temes anticonceptius, no elimina un tabú social de l'avortament. Aquests actes s'han complementat amb la manifestació de col·lectius feministes a Barcelona per reclamar l'avortament lliure i gratuït. Des de Ràdio Televisió Cardedeu hem sortit també al carrer per saber què en pensen els cardedeuencs i les cardedeuenques sobre la derogació de l'avantprojecte de la llei de l'avortament impulsada pel ja exministre de Justícia, Alberto Ruiz Gallardón. Era una llei molt, molt retrògrada. I a més el senyor Gallardón, amb el seu comportament des que és ministre, ha demostrat que no està a l'alçada d'un país del segle XXI. Perfectament d'acord que s'hagi retirat. Nosaltres parim, doncs nosaltres decidim.
Jo crec que no hi ha una altra persona que tingui dret a decidir per lo que pots fer amb el teu cos. Sembla molt bé que s'hagi retirat, que semblava increïble que aquesta llei tirés endavant, perquè, clar, comparat amb la resta d'Europa, ens anàvem com a 40 anys enrere, no? Jo penso que està bé, perquè, en la meva opinió, és un dret de cada persona, cada parella i, sobretot, de cada dona. És que ni l'haurien d'haver proposat al Partit Popular, perquè l'única que tenim dret a decidir el que hem de fer amb el nostre cos som nosaltres. Creo que es una aberración obligar a la gente a tener hijos para no poder darle de comer, ¿no? Que la gente piense sobre eso. Cuando las estadísticas dicen que en Cataluña hay 370.000 niños mal alimentados. I em sembla perfecte perquè crec que les dones tenim dret a decidir, no? el que suposa tenir un fill i les condicions. Està bé que s'hagi retirat perquè jo, bueno, estic a favor de la, doncs, de que les dones siguin lliures d'escollir el que volen fer. També a favor de que s'hagi retirat perquè era impossible que això continués endavant. No es pot ser tan carca, ni tan antic, ni tan prehistòric com són el Partit Popular. Durant la Festa Major, el Garito va celebrar la seva 20a edició. Una festa major amb caps de cartell com Mazzoni, San Josex o Marron Town, entre d'altres, grups que ja havien passat durant aquests darrers anys per la plaça. Ara, un cop passada la Festa Major, han fet un acte de celebració d'aquestes 20 edicions. La Pegatina va ser l'anfitriona d'aquesta gran festa que es va celebrar al Centre Cultural. Vint estius gaudint de la cultura popular al carrer havien de celebrar-se amb una gran festa i la Pegatina és el grup festiu per excel·lència que no podia faltar en aquesta celebració del Garito. No són potser el grup que ha vingut a Cardedeu que més ha explotat des que han vingut. A més, hi ha gent del Garito que té molt bona relació amb ells, són amics personals, i se'ls va demanar a veure si volien venir. I, bueno, són un grup que té un caché molt elevat i van guardar molt bon record de Cardedeu i van estar disposats a venir. El Garito va escollir un grup que ja havia vingut en els seus inicis i que ara ha assolit un gran èxit situant-se com el grup català amb més internacionalitat. I això ha sigut una mica la dinàmica del Garito de tots aquests anys, no? Portar grups i companyies desconegudes o semidesconegudes o semi-amateurs o semiprofessionals i que llavors han despuntat, no? I fa 20 anys va començar una gent per canviar una mica la dinàmica d'aquesta festa major, que només hi havia el Ball d'en Balat i que ens agrada que hi sigui i que hi sigui seguint durant molts anys, però que la festa al carrer, doncs, es trobava a faltar i aquesta gent va intentar, doncs, canviar-ho una mica i vam començar a fer petits espectacles i ara, doncs, mira, 20 edicions després doncs, està ple d'actes per gent jove, per gent menuda i per gent gran i per tots els gustos. Un grup que ja havia visitat Cardedeu amb anterioritat i que sempre s'ha mostrat agraït amb el poble, que l'ha portat en diverses ocasions. Va ser una de les associacions, una de les poques associacions de Cardedeu que va apostar per nosaltres i molt contents, no? Vam fer dos concerts per Festa Major aquí a Cardedeu. Hem fet diversos concerts clandestins al Tarambana i també vam fer un concert a la Sala Sarau d'aquí de Cardedeu. I molt contents de que ara tornar-li això, no, al Garito, la gent que va apostar quan la Pegatina ningú apostava per ella, no? I ara que nosaltres podem moure una gent, pues tornar-li i festejar amb la gent del Garito, que són col·legues nostres, i fer que avui sigui una nit de celebració i una nit de festa. Acostumats a les grans masses que mou actualment la Pegatina, el concert al Centre Cultural va ser un concert íntim on el grup es va mostrar predisposat, com ho fa sempre, a portar molta festa i diversió. Enguany celebren el seu desè aniversari amb una gira que porta per títol Lloverà i Lloveré, on recullen els seus èxits en un espectacle on el públic no pot parar de ballar i cantar. I és que la Pegatina, si per alguna cosa es caracteritza, és per la seva vessant més festiva. Capaç de fer moure milers de persones, a Cardedeu van aconseguir que el públic no parés de ballar en tot moment. Des del primer minut del concert, l'escenari es va convertir en un espai que dona lloc a l'espectacle. Moltes biblioteques de la xarxa ja ho feien, i ara la Biblioteca Marc de Vilalba és una de les... és un centre àctic que ofereix la possibilitat de realitzar proves oficials per avaluar competències digitals.
La Biblioteca de Cardedeu ofereix des de fa un parell de mesos l'opció de fer les proves ACTIC, uns exàmens que avaluen els coneixements en tecnologies de la informació i de la comunicació. Les persones inscrites poden acreditar tres nivells diferents en funció de l'examen al que es presenten: el nivell bàsic i el mitjà, als quals s'hi pot accedir directament, i l'avançat, pel qual es requereix el nivell mitjà aprovat. No es demanen competències d'un programari en concret, per exemple Windows o coses així, sinó que és molt general, coneixements generals que tant et poden preguntar l'ordre en què s'executa una, no sé, una base de dades, per exemple d'accés, o en un mòbil que és una app. Actualment, aquesta acreditació s'està implantant com a requisit a l'administració. A més, comença també a ser valorada des de l'empresa privada. La major part dels examinats són persones que volen continuar formant-se, o bé que estan a l'atur, volen obtenir una titulació oficial per entrar en el mercat laboral. La propera convocatòria tindrà lloc el mes de novembre. L'últim cap de setmana del mes de setembre se celebren les Jornades Europees del Patrimoni. Enguany, a Cardedeu, s'ha fet la segona edició de l'itinerari de cases de pagès per contribuir en aquesta data. Des del Museu Arxiu Tomàs Balvell s'organitza aquest recorregut per apropar el patrimoni més rural als cardedeuencs. Per segona vegada s'han celebrat les Jornades Europees del Patrimoni a Cardedeu, amb un itinerari per conèixer les cases de pagès més significatives de la vila. L'activitat ha començat amb una petita explicació al Museu Arxiu Tomàs Balvell i seguidament els excursionistes s'han posat en marxa, uns a peu i altres en bicicleta. Tot i que el mal temps ha fet redissenyar el circuit, s'han pogut visitar fins a 6 masies. La història de cada casa de pagès s'ha pogut conèixer en primera persona perquè els seus propietaris han explicat les seves característiques. La ruta serà molt interessant, penso jo, perquè a més els propietaris d'aquestes masies ens atendran. Per tant, ens explicaran una miqueta coses que no estan en els llibres ni en la història. L'activitat ha plegat prop de 40 persones interessades en conèixer el seu territori i la història del patrimoni de Cardedeu. Jo fa 32 anys que vinc a Cardedeu i no coneixen els entorns, això, les cases, tot això. Llavors està bé que es faci per donar a conèixer coses que no coneixem la gent que viu al poble. Doncs hem vingut perquè estem fent un projecte de l'Institut IES el SUI sobre les masies de Cardedeu. Escriurem un article i el publicarem al periòdic de l'Institut. Jo amb el que m'he quedat més és el de la plaça del davant del museu, de que la Marta ha explicat que si rasques una mica amb el peu, hi ha restes de la vila. Els participants han visitat Can Pere Xic, Can Suari, Can Pere Montells, Can Nicolau, entre d'altres cases de pagès que encara estan habitades. En algunes s'hi manté la seva activitat agrícola i ramadera, mentre que altres són restaurants. En Joan Vila té 22 anys, és de Cardedeu i és model. Orgullós de la seva vila i de ser català, ja ha estat present al Mundial de les Equipacions i a la reconeguda desfilada del 080. De Barcelona. En el món de la fotografia, ha posat per Wickenberg o TH3, una marca distintiva del món de l'esport. Veiem quina cara s'amaga darrere d'aquesta fortuïta trajectòria. Bé, doncs, simplement tot això va començar amb el meu pare. Va ser un dia doncs, que em va agafar i em va dir: nen, hauríem de provar d'anar a treure alguna mica més de partit de tu. I va ser així com vam agafar, vam anar amb un fotògraf de Granollers i em van tirar quatre fotos i bueno, ens vam presentar a una agència. Entre altres coses, és un món que es necessita tenir enxufe, com a tot arreu. És un món que es necessita també tenir palique, o sigui, tenir boca i saber-te moure, perquè arriba un moment que la imatge no ho és tot. És molt important i, a més, jo tinc una gran dificultat, que és que jo no sóc d'un punt, podríem dir un punt sòlid, no? Un punt molt important, com si fos Barcelona. No? Si tu ets un punt d'allà, tens més possibilitats d'estar en contacte amb aquesta gent, de lluitar per entrar aquí i allà. Llavors, el fet de que jo no sigui d'aquella zona a prop, em perjudica, en el sentit que jo constantment m'he d'estar movent, per tant, m'ho dificulto una mica. Jo també em trobo un fet molt curiós, que és que constantment, quan vas a procés de selecció, doncs et fan explicar una mica, fer una mica de veure-ho descripció teva, on t'has d'explicar, entre altres coses, d'on ets, què fas, etc. No? Per mi el fet d'explicar-me en castellà és un problema. És un problema i, sincerament, no trobo que hauria de ser així. No? Per part seva són completament negats a voler que algú s'expliqui en català. Per tant, això també és una cosa que a mi em perjudica en el fet de poder accedir amb el que són
les diferents feines, etc. No? Intentar sempre vendre com a propi, intentar vendre't pues, com una persona amb unes maneres de ser, un caràcter a més de la teva imatge, que això és molt important, i que la gent d'avui en dia pues, desconeixen, no? Que tu més que un careto i un cos, ets una persona que tens unes maneres de fer, per molt que s'ignori en el món de la moda, arriba un moment que tot això és el que queda, no? Aquells gestos, aquelles cares, són molt importants de destacar. Distintivament he trobat una persona sensible, una persona que quan ha anat als càstings s'ha preocupat i ha tingut interès per les persones que t'estan en aquell moment entrevistant, no? Que intentin que se't quedi una mica més aquell record d'aquella persona que t'ha vingut allà, no? Recordo un moment d'aquesta de desfilar al 080, que és un lloc on hi va molta gent a presentar-s'hi perquè és molt coneguda, i hi havia dos gossos per allà, no? I recordo que aquell moment, una simple tonteria com anar a tocar-li, anar a tocar aquell gos i dir-li què, com estàs, no sé què, no? Jo crec que va ser una de les coses, entre d'altres, que va captar l'atenció de la persona que estava allà seleccionant i va dir, mira, doncs aquesta persona em pot semblar més interessant que no pas els 40 més que m'ha vingut com ell, que són molt més guapos que ells, que tenen no sé què, que tenen no sé quantos i que poden ser doncs, molt més importants. No? Jo fora del món de la moda, ara actualment, estic formant-me, com a tot jove, ara mateix tenim dues, una situació actual és la que és, per tant, si en aquest món de la moda, com és normal, jo vaig fer-ho, repeteixo, no em fa res dir-ho, va ser per una situació econòmica, o sigui, simplement va ser pel fet de dir, vaig aprofitar el meu careto, jo sempre ho dic això, per a veure si em puc treure alguna cosa. Va poder ser que sí, i bueno, he anat podent moure'm, he anat podent treballar en diferents llocs, però repeteixo, la meva situació és aquesta, no? De continuar formant-me, de continuar tirant endavant amb alguns projectes, però principalment és tenir ganes d'estudiar i tirar endavant i continuar creixent. I passem ara a esports. Aquest diumenge al matí, més de 700 persones s'han aplegat al Parc Pompeu Fabra per participar en la marxa blanquiblava. La cursa ja fa 28 anys que engresca els corredors a anar per camins de terra i boscos, un recorregut privilegiat que els inscrits valoren per animar-s'hi cada any. Com veureu, n'hi ha que fan de models i que també corren. Eren 8:45 del matí quan els 730 participants a la marxa ja estaven preparats per sentir el tret de sortida. Davant d'ells els esperaven quilòmetres de camí de sorra i rutes silvestres. Enguany s'han afegit un centenar més de corredors respecte a l'edició anterior. Nens, avis i també gossos. Tots han trobat el seu ritme per superar la marca personal o per passejar sense límit de temps. No anem a preparar gaire, però estàs cansada pels caminant i ja està. Espero acabar-la corrent, si pot ser. Normalment sempre hi ha trossos que són molt empinats i anem caminant. Aquest any espero poder-la fer tot corrent. L'organització fa bona valoració de la 28a edició de la cursa, que ha tingut algun imprevist però cap incident. És un dia perfecte i tot ha sortit perfecte. Com a valoració de participants, un èxit, perquè cada any anem pujant de 100, de 100 en 100. I, bueno, i l'ambient és molt maco, la gent està contenta del recorregut, i bueno, sí que hi va haver un petit problema amb el recorregut, que s'ha tingut que tallar un parell de quilòmetres, però bueno, un vehicle es va posar una mica ferruco i no ens va deixar passar. També esportistes estaven satisfets del matí, després del cansament de la cursa. Molt cansat, ha sigut molt dura. Hi havia zones pel bosc, pujades, baixades, molta gent allà entaponada, però bueno, bé, satisfet, molt satisfet. L'any que ve hi tornaré. Cada any vinc, però aquest any millor. Bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt content. Ha estat una cursa molt maca, hi havia trams una mica més durs, de pujada, de baixada. Està molt ben senyalitzada, que això és important. Tot el que eren forats, obstacles, petits trossos més complicats han estat molt bé i felicitar sobretot a l'organització, tota la gent que ho ha pogut tirar endavant perquè ha estat molt bé. El temps ens ha acompanyat molt, que és molt important, perquè a vegades amb aquestes curses quan fa calor es pateix molt i amb dies així com avui pues, ha sigut molt maco. Per tant, felicitats i moltes gràcies a la gent que ha fet possible tot això. Joan Vilà ha estat el primer en arribar a la meta en el recorregut més llarg. Bueno, jo, el meu fet és que jo entreno diàriament. Ara d'aquí poc tinc una prova més llarga, un Ironman, llavors ha sigut un entrenament més. No ha sigut pas una prova de dir vaig a córrer molt, vaig a córrer poc, fer un temps, etc. No? Sinó simplement ha sigut un entreno més. Que com ha pogut ser, doncs he pogut córrer més, m'ha anat millor, però vull dir, simplement el plantejament era entrenar una mica més per un esdeveniment que té lloc la setmana que ve. Doncs és tot. Els corredors podien gaudir de serveis com guardarroba, dutxes i esmorzar abans de la cursa. A l'arribada, els ha esperat la fruita i la tradicional botifarra a la brasa amb obsequis per tothom i un sorteig de regals.
Aquest cap de setmana, l'equip de horseball de Cardedeu disputa a Portugal la final europea d'aquesta disciplina hípica. L'equip masculí vol revalidar els 6 ors que ja té en aquesta competició i mantenir el ritme de victòries que els ha portat aquest any a ser considerat el millor equip de horseball del món. En Miquel és entrenador, jugador i capità de l'equip que aquest cap de setmana defensarà a Portugal els colors de Cardedeu al Campionat d'Europa de Horseball. Es diu la competició més dura que disputen, més fins i tot que el Campionat espanyol o del món. Que dintre de les competicions creiem que és la més dura de totes, vull dir, perquè el Campionat d'Espanya és llarg i treballat aquí, és una setmana, tu jugues tota una carta, si perds un partit te'n vas cap a darrere de la classificació. Vull dir, hi ha França, que està dalt de tot, perquè també fa molts anys que s'hi juga, hi ha molts equips, hi ha molta afició, però el pròxim, i allà trepitjant els talons, vull dir, aquest any en el Campionat del Món, amb la selecció espanyola, vull dir, vam arribar a l'empat, a la final, i vam tenir que fer gol d'or. El Club d'Equitació Esportiva de Cardedeu s'enfrontarà als combinats d'Anglaterra, Bèlgica, Portugal, França i Itàlia. Després d'aquesta competició, els espera la Lliga Catalana, 8 jornades aquesta temporada, per continuar demostrant que són els millors de Catalunya, Espanya, Europa i del món. Aquesta setmana, Llinars del Vallès ha estat la seu del Campionat d'Espanya de billar de tres bandes. Durant la setmana han passat per les instal·lacions 88 jugadors de 8 comunitats autònomes de l'Estat. Només 8 d'ells han arribat a les fases finals del Gran Prix de Llinars. La fita de cada partida era arribar a les 40 caramboles en 50 entrades i en 40 segons per cada tirada. Des de dimarts fins dissabte es van anar fent les eliminatòries fins a arribar als quarts de finals a partir del cap de setmana. Diumenge es va disputar la final del campionat en què el jugador català Dani Sánchez va revalidar el títol de millor jugador d'Espanya de billar davant d'una final amb el jove contrincant de 23 anys, David Martínez, de la Comunitat Valenciana. Dani Sánchez considera el club de Llinars unes bones instal·lacions per disputar un campionat com aquest i ens parla de com ha vist el joc aquests dies. Crec que seria bo que es fes l'any que ve una altra vegada i que, perquè el joc és molt bo i hem jugat molt a gust. En quant a com he jugat jo el torneig, jo no estic gaire content, encara que he guanyat, no he jugat molt bé, he jugat bé la final. L'únic partit que he jugat bé ha sigut la final perquè era un partit difícil de principi i he estat més centrat, per als altres partits no he estat molt bé, però bueno. A l'entrega de premis hi van ser presents els presidents de la Federació Catalana i Espanyola de Billar, Ramon Molina i José María Morales, i l'alcalde i la regidora d'Esports de l'Ajuntament de Llinars, Joana Lorente i Martí Pujol. Els organitzadors del Club Billar Llinars valoren positivament la feina feta que hi ha darrere l'organització d'un esdeveniment com aquest. I un nivell altíssim de competició. En resum, perfecte, perquè el club reuneix les condicions per poder fer-ho. La seva fita és tornar a tenir a la població un altre campionat d'aquestes magnituds i amb tan bona acollida. Les fortes pluges d'aquesta nit han activat el pla Inuncat, que s'ha mantingut almenys fins a primera hora d'aquest matí. Protecció Civil va donar l'avís ahir en veure la intensitat de les precipitacions. A Cardedeu, els carrers s'hi formaven bassals i el cabal de la riera de Vallfornès va créixer de manera important. El riu ha arrossegat diversos materials i les seves aigües s'han enterbolit visiblement. Els serveis d'emergències han rebut un miler de trucades arreu de Catalunya entre ahir i avui. Com cada semestre, el Centre Cultural presenta la programació dels mesos següents. El programa compta amb 18 actes fins al desembre, que inclouen música, teatre, dansa, entreteniment infantil i conferències. És un acte que celebra... Per tal que tothom pogués participar, es van col·locar cadires a banda i banda de l'escenari i els artistes de l'espectacle en qüestió anaven explicant què presentarien. I fins i tot hi havia qui s'atrevia a representar fragments de l'obra. Tot sigui dit, sense ànim d'ofendre. Atrevida i insolent. No sé si et convé tenir tractes amb aquesta amiga, Eda. Per l'amor de Déu! Raül, sisplau, pensa que no som allà baix. Aquí les coses són d'una altra manera. Se me'n foten les coses! A tot arreu és la mateixa merda! A més, en el programa demà s'ha volgut destacar els actes fets a Cardedeu amb el segell Quilòmetre Zero. Aquests són 1714, Escudellers, Somi, la celebració del centenari de l'agrupació coral cardedeuenca, l'Essa Elelo, Jo sé que sóc, Música i paraula, concert de Nadal de l'Escola de Música Lluís Collell, Nit Folk i concert acústic.
que gràcies una mica... El problema és sempre que quan fem el programa de cada trimestre, clar, el que ens mana molt és el pressupost, no? I això és el que ens marca bastant el que podem fer i no podem fer. Realment estem contents, cada vegada hem pogut anar fent coses, no? I sempre penses més allà que el pròxim trimestre, que és el més llarg, aquest és el més curt, doncs podem fer més activitat, no? Però no, dintre tot no s'ha capigut tot el que hem pogut fer amb aquest, amb les nostres possibilitats que tenim. Per tant, m'he inclòs tot. Un dels actes més destacats va ser el passat concert de la Pegatina. Precisament, l'Aula de Cultura forma part d'aquesta programació. En parlarem tot seguit en l'entrevista. En aquesta ocasió ens acompanyen al plató Josep Herrero i Pere Busquets de la Comissió de l'Aula de Cultura. Bona nit i benvinguts al Cardedeu Informatiu. Bona nit. El proper 7 d'octubre comença l'11è cicle de conferències de l'Aula de Cultura. Explica-nos una mica el programari que teniu. Teniu diversos temes. Bé, començarem aquest 11è cicle. Enguany seguirem doncs, la línia que ha seguit durant tots aquests anys doncs, l'Aula de Cultura, que, com diu la paraula, doncs, és una aula per reflexionar, una cosa de cultura, no és una cosa, no fem teatre ni ballet, diguéssim, no? Però fem una reflexió, proposem unes reflexions variades sobre temes actuals, sobre temes que poden interessar a la gent que ve i també doncs, coses lúdiques doncs, que també interessen a la gent. La vida està feta de moltes coses, diguéssim, no? Per això el programa és variat com sempre hem fet. Enguany ho farem també en col·laboració amb l'Ajuntament, hem fet un conveni amb l'Ajuntament i també la Biblioteca Mar de Vilalba també participarà amb la comissió doncs, per poder escollir alguns temes i també per donar unes bibliografies relacionades amb els temes que anirem tractant dintre del programa. No? Això seria alguna novetat, diguem-ne. Una altra novetat també és que en aquesta edició s'avancen les dates, perquè comenceu a l'octubre i s'acaba el 25 de novembre, i en canvi l'any passat es va allargar més, en altres edicions s'ha allargat més. No és que hi hagi una raó determinada, eh? Simplement es correspon més o menys amb el període en què s'havien fet. Hi ha dos blocs de conferències cada any, una és aproximadament octubre-novembre, i el segon bloc ja correspon a l'any vinent, que va des del mes de febrer al mes de març. No té cap rellevància ni importància el fet de que s'hagi avançat una o dues setmanes i prenent com a referència el mateix període de l'any passat. Semblava que l'any passat seria l'última edició de l'Aula de Cultura, però seguiu amb les conferències. A què es deu el canvi? Bueno, en realitat no hi ha cap canvi. D'opinió, però, de dir que... No cal entrar en detalls, però van haver-hi l'any passat algun tipus de conflicte. L'any passat no. Durant l'últim cicle de conferències, crec que recordar que és el corresponent al mes de març-abril, o mes de maig, abril-maig no té importància. Van haver-hi algun tipus de conflicte dintre l'Aula de Cultura i en relació concretament amb l'Ajuntament. Però van ser una sèrie de conflictes puntuals que hi ha que dir que mai van... que aquests conflictes, repeteixo, puntuals, en aquests moments ja són història passada, i que mai van posar amb entredit la continuïtat del programa de conferències. El programa de conferències de l'Aula de Cultura, amb el seu format actual, o el que pugui tindre en el futur, propi de l'evolució que li vulguem donar, és un programa, ja repeteixo, consolidat i que té continuïtat. Ah, entre els temes que tocareu energia nuclear, la importància de la nutrició, però també parlareu de la independència de Catalunya, des de la vessant econòmica fins a la música, això prèviament el 9 de novembre, en el context que hi ha avui dia. Bé, aquí hi ha alguns temes que tenen relació, doncs, per exemple, el primer que serà això de les músiques de la guerra de successió, doncs s'escau perquè dels 300 anys doncs, del 1714. També un tema relacionat amb el procés d'independència de Catalunya, doncs, per reflexionar, diguéssim, això és una aula de cultura, per tant, la viabilitat econòmica d'una Catalunya independent, aportar dades doncs, rigoroses per reflexionar, no? I després doncs, hi ha altres temes
que son molt més variats, no? Que tenen relació doncs, tant amb la reflexió sociològica com ecològica amb el Martí Boada, com l'energia nuclear, amb una persona doncs, que hi entén molt, que ha estat molt ficada en aquest tema, i també un passeig per la història del claqué, doncs, que també és un tema doncs, més lúdic o més divertit, diguéssim, no? O sigui que intentem que sigui, com deia al començament, ben variat com és la vida, no? Perquè això és una aula de cultura. El primer conferència... No, simplement anava a dir és de que aquest cicle de conferència és continuació dels anteriors, amb el mateix format, i que pretenem que estigui a la mateixa alçada en què estaven van estar els anteriors cicles. No? Això significa que cada un dels conferenciants, cada un dels ponents que vindran, són persones, dintre cada un dels seus àmbits d'especialitats, persones prou qualificades. No? En l'àmbit de la música, en Joan Vives és un personatge ja sobradament conegut aquí en el poble, que ens il·lustrarà sobre un període de música que és bastant desconegut, no? La música durant el 1714. En quant al tema de, sobre economia, ens parlarà sobre l'economia amb un potencial marc d'una Catalunya independent, ens en parlarà un economista, en Xavier Quadres, que en aquest moment és un economista, és un referent dintre de l'economia aquí a Catalunya i que és coautor conjuntament amb en Modest Ginjoan d'un llibre que és referència en aquests moments tan particulars, no? Que és un llibre que es diu Sense Espanya. I així successivament, simplement ressaltar això és de que en el marc de la comunicació, en el marc de la sociologia, en el marc de la música, en el marc de... Sí, de la música i variants de la música, en el marc de l'economia, en el marc de l'energia nuclear, en el marc de polítiques de sostenibilitat, cada un dels conferenciats que vindran, així com ha sigut en els anteriors cicles, són persones prou qualificades i de primer ordre. També no volia oblidar-me que dintre del programa d'aquest 11è segle de l'Aula de Cultura també hi ha una secció dedicada a la història de l'art. Que no té lloc en el centre cultural com a tal, sinó que té lloc en el casal de la gent gran. És un programa de història de l'art que va des de impartit, són tres conferències o tres mòduls impartits per persones molt qualificades de la Universitat Autònoma de Barcelona i que ens profunditzaran en l'època del modernisme i del realisme alemany, fins a l'any, aproximadament, fins al 1914. Sí, jo volia dir que també, seguint la tradició, si hi ha persones enteses que són del poble, o tenen relació amb el poble, doncs sempre els hi donem prioritat, no? Per exemple, la persona, la Laura Padró, la nutricionista, és una persona que viu a Cardedeu, el Jordi Collet és una persona d'una família doncs, ben coneguda, per tant, també busquem aquest aspecte que ens sembla que és interessant perquè de vegades no sabem els valors que tenim a casa, diguéssim, no? I això és important de fer-ho conèixer. Us volia comentar el primer conferenciant serà en Joan Vives, sí, que té un currículum ben llarg, no? És flautista de bec, professor d'història de la música, és locutor redactor de Catalunya Música, però... És de casa. No, és ben conegut aquí. És com si fos de casa. Està començant a ser com de casa. No, els altres dos que us he dit, aquests sí que són. Sí, que sí. Però és important. Llavors, també val a dir que l'Aula de Cultura, si ha tingut aquesta continuïtat d'11 cicles, doncs no són tant els problemes de l'Ajuntament o els que organitzem o el que sigui, sinó que el més important és la participació de la gent, no? Vull dir que hi ha una mitja de 120 persones que venen a les conferències i això és possible perquè hi ha gent que li interessa i llavors doncs, nosaltres estem disposats a treballar per donar resposta a l'interès de la gent, no? I mentre hi hagi gent interessada, doncs l'Aula de Cultura no es perdrà. Doncs ens quedem amb aquesta idea. Us desitgem molta sort i us agraïm que ens hagueu acompanyat avui a l'informatiu. Gràcies a vosaltres per invitar-nos. Ara sí, ho deixem aquí, posem el punt final a l'informatiu d'avui. Nosaltres ens retrobem el proper dijous. Recordeu que, a banda de l'informatiu, també hi haurà entrevista al Marc Maestros, que és professor de la nova escola Viu la Música de Cardedeu. Doncs fins aviat.